La primera persona que va fer postureig, i no qualsevol tipus de postureig, sinó postureig extrem, va ser quan el personatge més famós de la cultura occidental va mirar al cel i va cridar "Déu meu, què passes?" Jesucrist. Recordem que Déu és Déu Pare, Déu Fill i Déu Esperit Sant. Jesucrist és el Fill, però no deixa de ser Déu. Com pot Déu abandonar-se a si mateix? Estava fent puto postureig extrem davant de tots els seus seguidors, fent-se la víctima quan va ser ell mateix qui es va deixar crucificar. Perquè recordem que Jesucrist, únicament amb obrir i tancar els ulls, es podia haver carregat a tots els romans, tot per després dir-li als seus fidels: "Si jo, que sóc el vostre rei, m'he deixat fer això per tots vosaltres, què no fareu vosaltres per mi?" És quelcom semblant a quan a qualsevol Mercadona podem veure col·locant bé a les prestatgeries el detergent Bosque Verde a Joan Roig. "Si el jefe suprem fa això, si baixa el fang, què no faràs tu?" corrent al Mercadona.